Hola alumnes de robòtica, anem a seguir amb un nou projecte en el Tinkercad. Aquesta vegada anem a programar un semàfor, d'acord? L'objectiu és que estiga 3 segons en verd, que el taronja parpadege cada 500 mil·lisegons 3 vegades i que després es posi el roig durant 2 segons. I això entrarà dins d'un bucle i es repetirà infinitament, d'acord? L'única diferència respecte al que estàvem fent abans és que ara anem a deixar de programar per blocs i anem a programar en C++, és a dir, picant codi com fèiem en classe. Este projecte ja l'heu fet, per tant, solament és repassar en l'Arduino virtual com ho farem en classe. Així que anem a començar. Entrem al Tinkercad Circuits, que ja teniu usuaris registrats la majoria de vosaltres, i anem a crear un circuit nou. Perfecte, i el primer que anem a muntar és l'electrònica, ja ho sabeu. Per tant, traguem l'Arduino cap a fora, el fiquem en la part inferior esquerra, i ara anem a traure la placa protoboard o placa de proves, i la posem així a la part superior dreta. D'acord? Ens farà falta una resistència, recordeu que sempre la posem en sèrie als LEDs per a que tinguin una vida útil major. La traiem així fora. La podem connectar, per exemple, així. El negatiu, que és on connectarem després els càtodes del LED. La resistència, recordeu, que és de 220 ohms, li podem canviar el valor així. Sí? I ara tenim els LEDs, n'anem a traure 3. Un roig, un que li anem a canviar el color, veieu que en el desplegable posa roig per defecte, l'anem a canviar i l'anem a posar taronja, i després anem a traure un altre que li anem a canviar el color i l'anem a posar de color verd. Els càtodes, que són les potes negatives, anem a connectar-les al bus negatiu. Connectem el roig, connectem el taronja i connectem el verd. Sí? Ara les 3 potes negatives estan connectades al terminal 2 de la resistència i el terminal 1 de la resistència el portarem, ja ho sabeu, a GND, que és el ground o és el terra de l'Arduino. Ara anem a connectar les altres potes. La pota positiva o ànode del LED roig l'anem a connectar al pin 10. L'ànode del LED taronja l'anem a connectar al pin 8 i l'ànode del LED verd l'anem a connectar al número 6. I per tant, i amb això ja tenim la part electrònica connectada als 3 LEDs i que com no funcionaran a la vegada, tots passaran, el seu corrent o el circuit tancat, tots passaran a través d'aquesta resistència de 220 ohms i per tant la seva vida útil serà major, com ja he dit. Bé, avui, per a programar en codi i no programar per blocs, hem d'entrar. Així em posa código, i en el desplegable que posa bloques anem a seleccionar texto. Sí? Diu, estàs segur? La qüestió és que si comencem a programar per text, després no podrem programar per blocs. Per tant, ja veiem i recordem que en C++, quan programem en C++, n'hi ha 2 blocs clarament diferenciats. Un que se diu el setup i un altre que se diu el loop. El setup és la part on li diguem a l'Arduino en quins pins anem a treballar, per a que solament li faig cas, en aquest cas, al pin número 10, al 8 i al 6, que són els que anem a treballar. D'acord? I després en el while loop és la part del programa que es repeteix constantment en bucle. D'acord? Per tant, primer li anem a dir en quines potes anem a treballar. Així per defecte tenim la 13, li anem a canviar a la pota 10 i anem a copiar això i així li diguem que anem a treballar també en la pota 8 i també en la pota número 6. Sí? Que són les que anem a treballar. Les altres no les tindrà en compte en aquest programa. Així, recordeu que si fiqueu doble barra, que sol estar damunt del número 7 en el teclat de l'ordinador, si posem doble barra podem afegir comentaris que no entraran dins de la programació, que van molt bé per aclarir cada pin
quin component electrònic connecta. Per exemple, el pin número 10 nosaltres l'hem connectat al LED de color roig. Fiquem així roig i recordem que havíem dit que anava a estar engegat el roig durant 2 segons. El taronja va estar connectat cada 500 mil·lisegons, és a dir, cada mig segon, i 3 vegades. Va estar en intermitència 3 vegades. I el verd havíem dit que anava a estar engegat 3 segons. Sí? Per tant, el setup ja el tenim configurat, ara anem a programar-ho dins del while loop. Per tant, primer que tot enxufem el verd, que ja sabeu que està a la pota 6, i l'engeguem durant 2 segons. Sabeu que el delay sempre funciona en mil·lisegons, per tant, per a posar 2 segons hi hem de posar 2000. Sí? Així tenim un comentari que el podem esborrar. I, per tant, el que estem fent és en el digital write enxufar la pata 6 durant 2 segons i ara l'hem de pegar. L'hem d'apagar. Ja sabeu que la instrucció era igual com el high, però li havien de posar low. Vaig una miqueta de pressa perquè les instruccions aquestes ja les conegueu. Per tant, enxufem durant 6 segons la pota 6, que està connectat al verd, i l'apaguem. I ara anem a posar en intermitència el LED taronja. Per tant, copiem la instrucció de digital write, high, i recordeu que el taronja estava en la pota 8. Per tant, engeguem la pota 8 durant 500 mil·lisegons. Sí? 500 mil·lisegons i ara el que anem a fer és apagar-la perquè entra en intermitència. L'enxufem 500 mil·lisegons i l'apaguem 500 mil·lisegons. Sí? Ahí tenim una de les repeticions. Copiem, Ctrl+C, que és copiar, i ho enganxem 3 vegades. I aleshores posarà en intermitència les 3 vegades el LED taronja. I ara sols ens falta programar el LED roig. El LED roig està connectat a la pota 10. L'engeguem quants segons? 2 segons i l'apaguem. N'hi ha una errada, estic detectant una errada, que el LED verd l'hem engegat solament 2 segons. Ja havíem dit que era 3 segons. Per tant, repassem. Tenim el LED verd engegat 3 segons i l'apaguem, posem en intermitència el taronja, que és enxufar-lo, apagar-lo, enxufar-lo, apagar-lo, enxufar-lo, apagar-lo, en una freqüència de 500 mil·lisegons, i finalment enxufem el roig 2 segons i l'apaguem. I com està tot dins del loop, recordeu que el loop està delimitat per esta clau que obri així i tanca així, això es repetirà constantment. Sí? Per tant, amaguem el codi i comencem la simulació. S'enxufa, ara es posa en intermitència el taronja, 1, 2, 3, i es posarà el roig durant 2 segons. D'acord? M'agradaria que m'enviareu un vídeo on es mostrara la simulació i també li doneu així al codi i que puga veure jo com heu programat. Sí? Vinga, moltes gràcies. Espero que tingueu sort. Si teniu qualsevol dubte, m'ho podeu comentar per el foro que vaig a crear en la pàgina d'aules. Vinga, fins la setmana que ve.